Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya. Departament de Recerca i Universitats. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2025. Com influir en les normes d'accessibilitat? Anna Matamala, grup de recerca, Transmèdia Catalunya, Universitat Autònoma de Barcelona. Bon dia. Moltes gràcies, Carme. Moltes gràcies a tothom per venir a les pinzellades d'AccessCat. El que us vull parlar és de com influir en les normes o estàndards d'accessibilitat. Abans de començar, però... disculpeu, ara. Abans de començar, vull fer un aclariment. Jo us parlaré com a investigadora, que estic implicada en normalització, també ho anomenem estandardització. Fa més de 10 anys que participo en agències estatals, europees, internacionals, però el que donaré aquí és una visió totalment personal d'una investigadora i no represento a cap agència de normalització. En pantalla una fotografia d'una de les sessions que vam fer a Ginebra amb alguns companys. De què us vull parlar amb aquests 15 minuts? Bé, 14. Què són les normes i per què són importants? Intentaré fer referència al mandat 587. Us parlaré dels organismes de normalització i donaré 3 exemples de com hi hem participat i després potser alguna pista de com podríem influir en aquestes normes. Primer de tot, uns conceptes molt bàsics. Cal que distingim el que seria una llei, el que és legislació, el que ens marca legalment què hem de fer i què no hem de fer. El que serien recomanacions. Recomanacions les pot crear qualsevol institució. A les universitats tenim recomanacions, els mitjans de comunicacions tenen recomanacions sobre com el model de llengua, per exemple. Però les normes són diferents. Les normes estan creades per organismes de normalització. Per tant, jo crec que això és una diferenciació clau que ara comentaré una mica més. Bé, per què necessitem aquestes normes? Per què necessitem aquests estàndards? Perquè, com diu la ISO, defineixen els requeriments essencials perquè els productes i els serveis funcionin, perquè siguin fiables, perquè siguin segurs, predictibles, usables i esperem que també accessibles. Per tant, si tots pensem, no sé, en pesos, en mesures, en les carreteres, fins i tot en una joguina o un aparell elèctric, tenim molt clar que hi ha d'haver uns estàndards que defineixen com han de ser, perquè no ens enrampem, per exemple, amb aquell aparell elèctric o amb aquella joguina. Però també hi ha, a part d'aquests estàndards més tècnics, també hi ha uns estàndards més basats en el que s'anomenen els factors humans, on nosaltres hi podem intervenir. Us voldria parlar molt breument, jo no soc jurista, per tant faré l'explicació amb els meus termes, del mandat 587. Sabeu que entra en vigor molt aviat la Llei Europea d'Accessibilitat a finals d'aquest mes. Doncs el que va fer la comissió és fer un mandat, un standardization request, en el que demanava que es desenvolupessin o revisessin alguns estàndards, algunes normes. Noteu que faig servir aquests dos termes com a sinònims, d'acord? El que vol la comissió és que es desenvolupin unes normes harmonitzades que serveixin per ajudar a complir aquesta llei. Les normes, en qualsevol cas, sempre són voluntàries, però si tu compleixes una norma harmonitzada, compleixes la llei. Ho estic dient en paraules així molt, molt senzilles. Aleshores, el que vam fer va ser el mandat 587, que es va adreçar a organismes europeus de normalització. I aquí potser us explicaré que hi ha diversos tipus d'organismes de normalització. D'acord? No, us ho explicaré d'aquí un moment, disculpeu. El mandat 587 el que demana, com us deia, és que es revisin algunes normes i també que se'n creïn algunes de noves. Es demana que es revisi una norma que és la 30549 sobre productes i serveis TIC, com han de ser perquè siguin accessibles. Hi ha una norma més vinculada a disseny universal, una altra norma sobre entorn construït i una altra sobre el public procurement, les licitacions. Aquests documents
Tots tenen uns números molt complicats, els tenim en pantalla, però ara no els llegiré. Són els que s'estan revisant ara mateix, d'acord? Però al mateix temps també s'estan creant noves normes sobre l'accessibilitat a la informació no TIC, els serveis de suport i també en comunicacions d'emergència. Per tant, crec que el sol fet que la comissió faci aquest mandat i demani aquesta creació de normes que poden ajudar a demostrar que es compleix la llei, demostra la rellevància d'aquestes normes. Ara bé, aquestes normes s'estan fent a nivell europeu i, com us deia, tenim diversos organismes de normalització. Tenim organismes a nivell internacional, com poden ser la ISO, l'IEC o la ITU. Segur que de normes ISO tots n'heu sentit a parlar. Tenim organismes europeus, com serien CEN, CENELEC i ETSI, però també tenim organismes a nivell estatal, AENOR, UNE, AFNOR, DIN, etc. Llavors, el que us faré serà presentar 3 exemples de com nosaltres hi hem contribuït en aquestes normes. AccessCat som membres acadèmics de la ITU, en català és la UIT, Unió Internacional de Telecomunicacions, i el que es fa ja a la UIT es treballa amb normes vinculades a telecomunicacions i hem aconseguit desenvolupar algunes normes vinculades a l'accessibilitat. Un dels treballs que estem fent últimament, sobretot, és en el tema dels mons virtuals, on estem intentant que el tema de l'accessibilitat entri. També hem col·laborat a l'exemple 2 amb la ISO. La ISO produeix normes internacionals i documents semblants a normes a través d'una estructura de comitès. I llavors aquests comitès ISOs estan formats per organismes de normalització estatals i tu hi accedeixes a través d'aquest organisme. Llavors hi ha uns grups de treball, et reuneixes cada mig any aproximadament i crees normes. Crear una norma pot significar 3 anys de feina. Per exemple, en pantalla referència a la norma d'audiodescripció que hi ha a la ISO, que malauradament potser no és tan coneguda com algunes recomanacions, però que us animo a consultar. Hi ha una norma de subtitulació, hi ha una norma sobre audiosubtítols, de la qual em vaig ser coeditora, i més recentment, el 2023, vam fer una norma sobre com fer els textos escrits fàcils d'entendre, fàcils de llegir i de comprendre, que abasta des de la lectura fàcil fins al llenguatge planer, el que en diguem llenguatges entenedors, i aquesta norma també la vaig coeditar. Recordeu que us he explicat un exemple de la UIT o de la ITU, us he donat l'exemple de la ISO i he fet esment de diverses normes que podríeu consultar. A nivell estatal tenim UNE, que és l'agència estatal que crea les normes. Té diversos comitès, d'acord, que discuteixen, són comitès miralls, que discuteixen les normes que s'estan desenvolupant també a nivell europeu, per exemple. I tenim comitès d'accessibilitat, comitè de productes de suport per a persones amb discapacitat, comitès de lectura fàcil, d'accessibilitat a les compres públiques, disseny per tothom, accessibilitat cognitiva i ajudes a la comunicació. La meva última diapositiva era intentant donar resposta al títol d'aquestes breu pinzellada, no? Us he explicat què són les normes, quins organismes hi ha, alguns exemples del que hem fet com a investigadors. Havent participat en aquests comitès, crec, en primer lloc, que és molt important que hi hagi diverses veus. No només hi han de ser les empreses, no només hi han de ser els organismes tècnics, cal que hi hagi la veu dels consumidors. Per exemple, ANEC a nivell europeu hi participa, EDF també, però és important que quan es desenvolupi una norma hi hagi els representats investigadors, però també usuaris, d'acord? Llavors, potser una bona manera de començar seria participar en les normes UNE. Ara mateix s'està discutint, per exemple, una norma d'accessibilitat cognitiva, on sé que alguns de vosaltres, alguns membres de les associacions i també d'universitats hi participeu, però també s'estan discutint normes de subtitulació, normes d'audiodescripció. Com us deia, jo sóc investigadora, no parlo en nom de cap agència, però entenc que contactant amb ells us podrien donar més informació. També es pot participar a nivell europeu, aquí potser més a través d'associacions europees, i és molt important que quan es comenci a treballar en aquest entorn s'entengui el funcionament. És a dir, les normes es basen en consens, d'acord? És a dir, hi ha
discussions i acabes arribant a un consens. A vegades hi ha algunes coses en les quals has de cedir i en altres no? I aquí entre tots creem aquestes normes. I en segon lloc, tot el tema de la normalització està molt pautat. Hi ha uns procediments, hi ha una manera d'enviar comentaris, hi ha una manera de comentar, d'acord? De participar en les reunions, que al principi pot semblar una mica complexa, però que jo entenc que amb un bon acompanyament ha de ser factible per tothom. Per tant, jo el que faria en aquesta presentació seria animar-vos a participar en normalització, en estandardització, ja sigueu investigadors, ja sigueu membres d'associacions, perquè podeu incidir en aquestes normes. Pot ser que allò acabi figurant en una norma i que sigui el referent tècnic, no? Quan s'implementin uns subtítols, quan s'implementi una audiodescripció, etc. etc. Finançament. Xarxa AccessCat. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2025, formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter @xarxaaccesscat. LinkedIn xarxa AccessCat.